La segona edició de la mostra Visions a l'Islam durarà 4 dies, passem 2 llargmetratges de ficció, 4 documentals. Assalamu alaikum, que la pau sigui amb vosaltres. El tema d'avui és el viatge i ara veurem un documental que es diu Viaje a la Meca. L'Islam dona més prioritat al temps que a l'espai. Per això, el Hajj, que és com s'anomena la peregrinació principal a la Meca, té un espai molt concret, que és la Meca, però també té un temps determinat, no es pot fer qualsevol moment. I aquest temps és compartit per tothom que no pot anar a la Meca. És una experiència absolutament transformadora. O sigui, tot això que es diu, de que et purifica i et fa tornar com si haguessis nascut de nou, no són coses intel·lectuals, són realitats. Desde la óptica de musulmanes y judíos, ¿no? Aquest cub, que en la tradició islàmica no és una altra cosa que la Kaaba, entorn del qual giren tots els creients. Al darrere d'aquesta muntanya m'espera la meva estimada. Que ajudes a cada instant a sent desemparats com jo.